extraccions petrolíferes han estat un dels punts destacats de la trobada, que s'ha iniciat amb un recorregut pels llocs més emblemàtics de la ciutat. Després, ja a la seu del PSOE a Eivissa, Sánchez ha reiterat la seva negativa. Yo le hablo como líder del Partido Socialista y le digo que no va a haber prospecciones petrolíferas ni en Baleares ni en Canarias si somos gobierno en mayo de 2015 en las Islas Baleares y en el gobierno de España en noviembre de 2015. Hemos solicitado también la comparecencia del Gobierno en el Congreso de los Diputados para esclarecer hasta el último ápice esas catas que, bueno, pues en teoría parece que han sido ocultadas por parte del Gobierno de España al Gobierno Balear. Armengol i Torres també han transmès a Sánchez la preocupació pel model de finançament econòmic que s'aplica a Balears i la petició al president Rajoy que n'afronti la seva reforma. Me preocupa y mucho el incumplimiento, una vez más, del presidente Rajoy en relación con el sistema de financiación autonómica, que tenía que haber sido renovado a principios del año de 2014 y no ha sido así. Ya hemos conocido precisamente en las Islas Baleares cuál es la voluntad del presidente del gobierno de afrontar esa renovación. Es cero. El secretari general del PSOE també ha insistit en diferents moments que el pròxim curs polític, que s'iniciarà en setembre, treballarà per una neteja democràtica. Ja aquest dissabte, a Galícia, entregarà un decàleg de mesures per aconseguir un canvi econòmic a la política europea a Rajoy perquè l'utilitzi amb la reunió que té prevista amb la cancellera Merkel.